És un projecte que s'anomena Clean Leach, que consisteix en netejar les aigües, depurar les aigües que provenen de la jardineria. Ara, pensant que la jardineria, normalment tothom pensa que no té impacte sobre el medi, o els cultius a petita escala, no? Per exemple, els horts urbans, però sí que hi ha un petit impacte que ve donat perquè l'aigua que fem servir per regar arrossega els nutrients, i aquests nutrients, quan passen a través de la terra i les plantes els aprofiten, doncs se'n van al drenatge, a les clavegueres, i contaminen el medi o contaminen les capes freàtiques. El sistema que nosaltres fem servir es tracta de dos components bàsics. Un és un filtre de sorra que es posa sota el cultiu, sota les plantes dels jardins o els horts urbans. Aquest filtre de sorra reté les partícules gruixudes del residu que passa a través de la terra, i després això es fa passar, després del filtre de sorra es fa passar per una llacuna on hi ha plantes aquàtiques, i aquestes plantes són o semiaquàtiques, són plantes que viuen en un medi amb molta humitat, i aquestes plantes el que fan és depurar, junt amb les bacteris que viuen en aquest mitjà, depuren l'aigua i eliminen els nitrats i els fosfats, que són els elements químics més contaminants.